David Adrià, primer, segona posició. Vol Rafa García, tercer, Eric García, a la seva KTM de Castellà del Vallès. Vinga, doncs, van arribant pivots que encara són de la categoria de júnior sènior, amb altres que són els primers classificats en la... És el número 24, és el Carlos. Carlos Gómez. De Barcelona. Amb la... La seva KTM dins de la categoria de Turo 2. Tenàs i l'altre no? Sí. No, els dos en tenen, eh? Bueno, però... Els amics teníem els izquierdos. Sí. I ara... No, i a vegades hi havia tota la colla de Sant Joan i aquest any no n'hi havia sí, cap. Sí. Aquesta és la meva edat. Sí, havíem sigut del mateix aquí. Sí. Molt bé, sí, aplaudiment i que va també el Pau, el Pau Tomàs en aquesta quinta posició para Víctor Guerrero, el piloto de Ronda, des de Màlaga, bueno, Guerrero que aquí ha ganat. Sí, le está patinando desde el principio. Oye, doble gano, no se aguanta. Jaume Batriu, doncs, també, que està a punt de tornar-se a posar cap a les motos, doncs, que ha anat arribant un camí. El Rafa! Yeah! El Rafa!
El Rafa García, que tenim a la segona posició. Vinga, va! Número 536 és l'Eric García des de Castellà del Vallès amb la seva KTM. Anem. Aquella brana es que chocamos, la moto se va mal. Una pregunta, ya lo sueltas todo, ¿eh? Bueno, está bien, ¿eh? El Enduro Rock, que es un podio. Mira, yo soy aquí. ¿Qué es? Mira. ¿Qué es? Cursa de casa, mai millor dit, perquè fins a Súria, com ara, que així és molt bé. Segur que era... M'he divertit molt ahir i avui, així que amb ganes de superar i ara el de casa. De Carlos desde Madrid, también pues completando de momento esta primera vuelta. Amigos. Sí.
No hi ha ningú, quasi bé, ja. Ja t'ho deia. Abans hi havia molts ocells, eh?